ja mouen va castany. Si el caballo... Comencem en nom de Déu. I viva l'Espíritu Sant. Si el caballo, una volteta més. Que esta és la primera copla. Ai, que jo en esta era cantor. Catalina, ma germana, ai, na perdona enteniment. Ele, na posa loca dins l'olla. Vinaròs, os plantos se van.